estem celebrant el 47 concurs de pintura. Vam estar pensant que era una bona idea fer un taller familiar, ja que buscàvem un nucli per a poder aglutinar tant famílies com nens. Vam buscar bastantes fotografies de la Sénia antigues, també perquè els nens les coneguessin. Vam fer una espècie de blanc i negre i ara actualment les estan pintant. Durant tota la setmana de festes estaran exposades a les escoles velles i també era una manera de poder ajuntar els més petits de la Sénia en els pintors més professionals. Bueno, ja podeu veure que després de 47 anys s'ha fet molt reconegut a nivell de concurs de pintura ràpida. Tenim bastants de noms coneguts dins del concurs i la veritat és que tenim bastanta afluència de gent. Avui crec que s'han inscrit 30 persones que venen tant del País Valencià com de tota Catalunya i estan pintant per tot el terme durant tot el dia, fins les 2 de la tarda. Tenim diferents categories, dibuix, aquarel·la i a més els propis pintors poden portar pintura seca del seu taller. Llavors hi ha diferents categories. Si no m'equivoco, tenim 5 premis de cada categoria que estan patrocinats per establiments del poble. Ja són sempre els mateixos establiments que ens ajuden a fer possible el concurs de pintura i és un plaer poder formar part d'aquest jurat. Estic pintant la cafetera del bar al punt de trobada. Estic participant en el concurs de pintura ràpida i ara ja és el concurs de dibuix. Soc molt habitual del concurs de pintura ràpida de la Sénia, fa molts anys que vinc i és un dels concursos tradicionals entre els que queden. Deuria tenir 15-16 anys el primer cop que vaig venir i realment el que t'atrapa és la gent, les terres, l'ambient, el Joan del Trull, que és el que es va morir, que era més o menys també el que ho portava tot, i a partir d'aquí hem anat seguint. Jo vinc des del Berguedà, des de Santa Maria de Merlès. Coneixia les terres però no havia aprofundit, no m'havia ficat mai dintre la Sénia fins que vaig venir a concurs, però d'això fa més de fer 30 anys gairebé. I a partir de llavors he anat venint, anat trobant i coneixes gent i és un lloc que realment et sorprèn perquè és molt dur però molt maco. La 47a edició i se tracta d'un concurs durant tot el matí. La dificultat real del concurs és que durant un matí els pintors han de pintar un quadre i entregar-lo abans de les 2 de migdia. Aquesta és la major dificultat i la singularitat d'aquest concurs, que és quasi únic. A tota Catalunya se'n fan 2 o 3 només. Per donar els premis comptem en un jurat qualificat, no? Dins una mica tots del món de les belles arts, de la història de l'art, i valoren una mica la qualitat de cada quadre, valoren també la dificultat aquesta, no? de poder pintar una obra en tan poc temps,
i bueno, es fa una mica de consens entre tots els membres del jurat i és com se van fent puntuacions i és com al final otorguem els premis. És específica de paisatges del poble de la Sénia i els seus voltants. Sí. Bueno, tenim també una altra categoria que és pintura seca, que cada pintor pot portar quadres pintats pues, allà on vulgui i participar en una altra categoria a part. Però el que és pintura ràpida, exigim, entre cometes, que siguin no, paisatges de la Sénia i dels seus voltants. El concurs de pintura, enguany, bueno, vam començar a fer-ho l'any passat, enguany el que han fet ha sigut canviar el que era la categoria infantil, que teníem, a part del concurs d'adults, teníem un concurs de menys de 14 anys. Enguany ho hem reconvertit en un taller participatiu, que creiem que bueno, no era tan bo fomentar la competitivitat en aquestes edats i més incentivar la participació. I creiem que ha sigut un èxit, hem muntat allí a la plaça Catalunya, allí pues, pintar unes fotos antigues de la Sénia, que els xiquets els ha fet molta gràcia, la veritat que s'ha notat molt en la participació. Thank you.
Aquí a la Sénia doncs, vinc des de que tenia 22 anys i pràcticament he vingut cada any, és que em sembla que cada any he vingut. És un lloc que m'atrau, al marge de la pintura també tinc vincles de la feina i bueno, vindre a la Sénia és un plaer, no? I més si guanyes. Bueno, no, el quadre que he pintat és d'una vista panoràmica i quan aquest matí he arribat doncs, bueno, ja venia pel camí donant voltes a veure què anava a fer, si anava a fer un carrer, una plaça o què, però bueno, m'he decidit per al paisatge en general, no? I bueno, fa molts anys que em dedico a la pintura i afortunadament el moble no va tan bé com anava i almenys la pintura va bé. Hem estat doncs, des de les 9 del matí, entre una cosa i l'altra, fins a la 1:30, així. No, a vegades comences a donar-li voltes, a ficar més coses i la cagues. És trobar-li el punt, no? Si et passes de sal, a vegades també no està tan bo.